Bé, doncs seguim aquí a Ràdio Ulldecona i al Bon Dia. Moment per a l'entrevista, com sempre intentem fer a partir de les 10:30, acompanyar-vos en coses importants i en protagonistes d'aquí, de la nostra zona. I avui, sabeu què? Avui marxem cap a Tortosa, perquè al telèfon ens espera Mari Carmen Sánchez, que és voluntària i membre d'una iniciativa solidària que hem estat comentant en notícies estos dies aquí a la ràdio, d'una iniciativa solidària dels veïns i veïnes de Tortosa amb aquells afectats pel volcà de la Palma. I avui en Mari Carmen Sánchez parlarem precisament d'aquesta iniciativa, de què es necessita, una mica de tot aquest treball que ha sortit de manera solidària des de Tortosa per ajudar aquestes persones que ho estan passant, pues, la veritat, molt malament, imagineu-vos, no? Posem-nos nosaltres en el seu lloc. Mari Carmen està al telèfon, molt bon dia. Molt bon dia. Hola, molt bon dia i escolta, encantada de que et posessis en contacte amb nosaltres al seu moment per tal d'explicar-nos aquesta iniciativa que ha sortit des de Tortosa i que ara volem que ens expliques, que ens contextualitzes i també què és el que podem fer per col·laborar. Mari Carmen, d'entrada, per posar-nos al principi, sou un grup de persones que sensibles en el que passa a les Canàries, vau dir, anem a ajudar o com va ser la cosa? Pues va sortir que aquí a Tortosa, al Facebook, tenim un grup que es diu No és de Tortosa i jo justament volia ajudar i no sabia com. Bueno, sí que sabia, però no ho veia clar per on volia anar jo. I total, que em vaig aixecar i ho vaig escriure a No és de Tortosa, que si podíem fer una ajuda solidària, però la veritat, jo no em pensava que hagués arribat la solidaritat a tocar tants de cors com hem tocat. Molt bé, perquè això surt d'una iniciativa, això a través del Facebook d'un grup de la ciutat i a partir d'allí comença a sumar-se gent que vol col·laborar. Molt bé, així mateix ha sigut i és que no tinc paraules, la veritat. Estic superemocionada, tant jo com les altres dos companyes, com tot el voluntariat que tenim, que vull donar moltes gràcies a totes les voluntàries. De fet, escolta, Mari Carmen, una iniciativa que ha tingut la repercussió en el sentit de que inclús va convocar una roda de premsa per donar-ho a conèixer, d'aquí que nosaltres també donéssim totes les informacions, inclús l'Ajuntament també us ajuda en la part logística, no? Sí, Ajuntament, i voldria, si em deixes, fer un encís, donar moltíssimes gràcies a Joan Quevedo i a Meritxell Martí, que són de l'associació del 13 de gener i d'Horta, que moltíssimes gràcies, voldria donar gràcies a Creu Roja, Càritas, Estanc Marita Larrabal, de Cris, Agropunt, Oficomplet, Papeles Tortosa, Arca Internacional, Parròquia de Xerta, Parròquia d'Amposta del Grau, Parròquia de Masdenverge, Ajuntament del Regués, Ajuntament de Tortosa, per suposat, que s'han portat superbé, i a tots els voluntaris de tota la gent que ens està col·laborant. I molt especial a Mònica, que és l'administradora del grup No és de Tortosa, i a Maribel Iniesta, que és l'altra companya que entre elles dos i jo han fet el projecte realitat. Molt bé. Que bé, escolta'm una cosa, perquè l'altre dia jo quan llegia la notícia veia que, clar, hi ha una sèrie de productes, una sèrie de necessitats, que és el que més fa falta a les Canàries. Llavors és això. Vosaltres feu públic este llistat de productes, de necessitats que hi ha, i com ho fem per a col·laborar, siguem de Tortosa, siguem de fora, per tal de poder aportar a on ens hem de dirigir. Donem-nos una miqueta tota aquesta informació i així ens anem fent una idea. Pues bueno, ens van ficar en contacte amb el Cabildo de Palma i ens van dir que el que necessitàvem eren menjar per a celíacs, menjar per a celíacs, després menjar per a gossos, gats, moixonets, necessitats per a les dones, higiene, tot el que ve, per a nens petits, llets, panyals, roba, però és que ara, la veritat, ja ho agafem tot. Perquè gràcies a l'Ajuntament tindrem una logística molt gran i volem ajudar tot i més. Molt bé. Escolta'm una cosa, totes aquestes necessitats, que suposo que també deuen circular ja per les xarxes, a on s'ha de dur i quan? Pues mira, estem de les 9 a les 9 de la nit al col·legi, l'antic col·legi del 13 de gener. Vale. Això... Allí m'ho trobareu. Vale. Això per fer una idea, els que no som de Tortosa, teniu l'adreça més o menys controlada?
L'adreça més o menys controlada, ara en aquests moments no te la puc donar, però si vols te la faig arribar i ho fiques perfecte, tu. Perfecte, perfecte, molt bé. Així donem la direcció exacta, la ubicació, per a tota aquella persona, perquè jo sé que hi ha moltes persones, segur que ens estan escoltant ara, que volen participar, que volen donar, que volen ser solidaris també amb tota aquesta gent, que bueno, ho veiem, no?, per la televisió, com estan perdent els seus llocs de treball, les seues propietats, tota la seva vida, al final. És una recollida que té una duració concreta o quan tallareu, diguem-ho així? Tallarem el diumenge, van començar el dilluns i acabarem el diumenge. El diumenge estarem fins a les 9 i de llavors començarem a empaquetar i dilluns ja se'n va cap a Palma. Molt bé. També vull fer un petit encís que els hem de portar encara molt de temps al cor, que no els oblidéssim, perquè no s'acaba aquí. Este volcà no acaba. Nosaltres hem volgut ficar un granet d'arena, però que sobretot que siguis que estem pensant en ells. Sí, sí, és veritat, perquè clar, nosaltres ara, perquè surt la espectacularitat de les imatges, o segueixen els molt mitjans bé i tal, però arribarà un punt que a lo millor ja no serà tan espectacular, ja no serà tan, i es deixarà de dir, però allí evidentment encara quedarà molta necessitat i faltarà molta ajuda. La veritat que sí. M'heu fet rodes de premsa, o he estat fent bastanta publicitat entre els mitjans. Com està sent aquesta experiència, Mari Carme? Perquè clar, això bueno, surt de vatros, que a lo millor molta experiència en mitjans no teníeu i tal, però us heu fet el pas endavant, no?, i esteu fent esta crida i fent ressò en moltíssima gent més. La veritat que no en teníem ni cap experiència, però bueno, gràcies a Déu mos està sortint tot molt bé i solament me surten paraules de gràcies, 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 com la gent, com els voluntaris, com tothom està reaccionant i els solidaris que arribem a ser. En moments quan ens ajuntem les Terres de l'Ebre i som bons, tenim bon cor, tots. Sí que és veritat, quan surt el caràcter solidari aquí fem molta pinya. Escolta'm, l'Ajuntament de Tortosa, a banda de la banda logística, crec que també va donar mascaretes, no sé si ara ho dic malament. No, ens ha portat mascaretes, exacte, no sé si 3.000 mascaretes, no voldria enganyar, sobre unes 3.000 mascaretes i llavors una caixa d'ulleres de protecció, que les ulleres de protecció, la veritat, també la necessiten, és una necessitat bàsica ara en aquests moments que tenen allà. Molt bé. Per tant, tots aquests productes de primera necessitat, fins diumenge tenim temps de participar a les escoles del grup El Temple. Estem parlant només de material o també recolliu diners? O esta part la deixeu per a... No. Aquesta part, nosaltres el que és tema de diners no, hem tret des del Cabildo, tenim l'Urbitum, però nosaltres de diners no en volem tocar. La veritat, això és cosa que si allista el paper, però ja et dic, és des del Cabildo, nosaltres no. Nosaltres volem material escolar, productes, el que hi ha, el que es necessita. Molt bé. Mari Carme, la veritat és que bueno, és un plaer que ens ho hagués explicat, que haguéssim pogut entrar en tots aquests detalls. No sé si mos deixem alguna cosa, però mira, de vegades... Mos deixem alguna cosa que mos perdona, però els nervis... Molt bé, no t'ho dia en el sentit de que és xulo, no? De vegades tenim les xarxes socials així com per a passar el temps i en canvi veiem que també poden sortir iniciatives molt xules i en este cas, en el treball vostre, ha sortit aquí una onada solidària molt xula. No sé si... És una cosa molt bonica, sí, molt. Sí, sí, realment. I escolta'm, no sé si vols aprofitar este missatge final de l'entrevista per recordar a la gent i sobretot convidar-los a col·laborar, a portar el granet d'arena en esta iniciativa. Bueno, pues que si poden, que sigui que es gasten 50 cèntims, però ja és el detall de que ajudéssim a la Palma, no sé, és que jo tinc el cor molt partit. I de veritat, és que no sé com explicar-ho, la emoció que ha per dins, no sé, que si poden ajudar, que ajudem. Molt bé, en qualsevol mínima cosa serà molt. Mínima cosa és vàlida, és vàlida. Vull dir, tot és vàlid per ajudar a aquesta gent, que és que en realitat, si pares fredament a pensar, és molt dur el que estan passant. Pues sí, realment. Molt dur.
Molt bé, doncs escolta, Mari Carme Sánchez, moltíssimes gràcies per ser membre. Per ser membre d'aquesta iniciativa solidària, per explicar-me-la. Intentarem anar recordant també als nostres oients, si no enganxen avui a l'entrevista, més endavant en les notícies i tal, per a què aporten el seu granet d'arena. Un plaer, molt bon dia, moltes gràcies i fins a la pròxima. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tots. Molt bé, adéu. Adéu.